Després de provar tots els esports del món aproximadament, et vas acabar enamorant del CrossFit, com ens acabes de dir, i vas practicar-lo tant que va començar a ser una ajuda econòmica, si no m'equivoco, per tu, pel fet que guanyaves diners fent de CrossFit. Com ha sigut tot el teu recorregut amb aquest esport? A veure, mai he sigut una atleta d'élite, tampoc, O sigui, el Mentida. CrossFit... Clar, i molt menys, no. El CrossFit haig de dir que és un esport que no està com... No considerat, pero que no es muy visible. En plan, aquí el millor futbolista del mundo lo conoce todo el mundo, pero si jo et pregunto qui és el millor tio que fa CrossFit al món, no tindràs ni idea. És que de fet t'anava a preguntar que ens expliquessis una mica què ben bé és el CrossFit. O sigui, per la gent que no ho sap, als oients, etc, que expliquis una mica què és. El CrossFit és una modalitat esportiva d'alta intensitat que bàsicament barreja moviments d'halterofília, moviments de gimnàsia, moviments amb el teu propi cos, tot això amb moviments o més cardio, màquines, córrer... És com supercomplet. Et deien que és com una mica entrenament militar, que no estic d'acord perquè llavors tu penses militar i és com... Sí, i no és això, o sigui, és un esport que el pot fer qualsevol persona i a mi això és el que més m'agrada del CrossFit, que fins i tot la meva mare, si volgués, bueno, perquè no quiere, perquè li he dit 1000 vegades que vingui, llavors el CrossFit és això, és un esport molt complet que es pot adaptar a qualsevol nivell i a qualsevol intensitat. Clar. I al final de la sessió, abans d'estirar, hi ha el moviment d'ajupir-te per vomitar, perquè és increïble, o sigui, costa molt aguantar. Tu l'has preguntat, tu ho has fet alguna vegada? L'has acompanyat? Jo l'he acompanyat un parell de cops i m'ha insistit més, però és que és... No, és que no. No porta bé que li guanyi. No, però bueno, tornant una mica a això, jo vaig començar el CrossFit en un moment, just vaig sortir d'ITA, vaig començar el gimnàs, un altre cop com modo obsessivo. Això t'ho anava a preguntar, com més... O sigui, allunyant-nos una mica, ara tornem, però el fet d'haver tingut aquest trastorn alimentari o aquesta relació amb el menjar, amb el teu cos, etc, el fet d'ara dedicar-te a l'esport i ser una persona tan en forma, t'has jugat en contra alguna vegada? Creus que has començat aquí a partir d'una banda obsessiva? Sí, eh? De fet, jo això vaig començar el gimnàs en mode obsessivo de... Bueno, jo vaig sortir d'Aita que realment no estava curada. O sigui, de fet, li vaig llamar mare firma amb l'alta voluntària i me la va signar i jo no estava bé. Llavors jo vaig començar el gimnàs en mode, però que ho faig perquè ara és la via sana del deporte. Mentira, estava ja tot el dia obsessionada, perduda. I jo en el gimnàs vaig veure, en plan, un grup de gent allà al fondo que estava fent com una cosa molt rara de pujar a baixes escales, ara corria, ara saltava i pensava, això de cremar una de calories de l'hòstia. Llavors jo vaig anar a preguntar una mica de dir, ¿qué estáis haciendo? Lo quiero hacer porque quiero quemar calorías como estáis quemando vosotros. I això va ser el meu inici en CrossFit, en plan, en un gimnàs convencional no era ni un CrossFit, que vaig veure que estaven fent això. Llavors una amica em va dir, doncs jo faig CrossFit, tal, i vaig dir, jo vull anar a un box de CrossFit. I aquí va ser com el moment d'impàs de, sense donar-me compte, vaig començar a fer CrossFit pensant en l'obsessió de, cremaré molt, i a poc se'm van oblidant perquè és com un esport que no importa el físic. O sigui, si et fixes en un gimnàs de CrossFit, no hi ha miralls. Apa! No existeix. En canvi, el gimnàs està ple. Sí, clar, es diu box perquè és com una caja i és una caixa que solo importes tu, el material que utilitzis i tu cuerpo, o sigui, no hi ha miralls. Llavors jo vaig començar CrossFit i el meu objectiu va ser en plan, hòstia, en aquest exercici de fins aquí vull tacar més quilos i de cop, jo què sé, és que no sé de quin moment va ser com el gran pas, no? Però em vaig començar a sentir tan bé amb mi mateixa, és un esport que m'ha enamorat tant el fet de superar-me cada dia, que de cop vaig començar a oblidar el tema del cos, i que si un dia tenia un aixecament o sabia que posava, hoy levantamiento máximo de este ejercicio, deia, hòstia, vaig a menjar molts carbohidrats per tenir energia per aixecar, i m'oblidava que els carbohidrats estan prohibidos en mi dieta, saps? I llavors va ser el moment aquest d'impàs de dir, m'està important més el meu rendiment que no el meu físic. Va ser superorgànic, va ser el progressiu. Molt bé. I de fet, jo recordo abans de que la Paula s'independitzés, que quan es va enamorar d'aquest esport, que s'ho va voler com prendre més en sèrio, recordo, i vas començar com a fer 3 sessions al dia, que t'aixecaves com a les 6 del matí. No sé si també té a veure amb què marques es van fixar amb tu i ja et deien... No, això va ser posterior. Una mica, jo, el que deia abans, ¿no? Que todo lo que hago tengo que ser la mejor. I aquesta autoexigència, que eso sí que nunca desaparece, por muy bien que esté en mi vida. Llavors jo vaig començar el CrossFit i va ser en plan, haig de millorar, ho haig d'aconseguir tot. Veia noies a Instagram fent uns gimnàstics, unes coses que t'has de posar sobre la barra, i deia, jo això ho haig d'aconseguir, com sigui, no? O si hi havia... Jo córrer, sempre he sigut una patata corrent, i hi havia WODs, que li diem, que són els workouts del dia,
que havies de córrer, i era en plan, haig de millorar el running. Llavors vaig tenir una època que sí que encara era un pèl obsessiva, però de dir, doncs m'aixeco, vaig a entrenar, a la tarda torno a entrenar, arribo a casa i me'n vaig a córrer, saps? Llavors havia de tocar-ho tot per millorar en tots els àmbits, no? Dins d'autoexigència del que ens ha parlat abans, o sigui, tot va una mica connectat. Sí, llavors sí que volia millorar, però havia de millorar ja. O sigui, sempre vull les coses com para, ya, no tenga, todo tiene un proceso. No, la Paula ve a hacer algo a una chica i ella lo tiene que hacer. Llavors sí que vaig tenir aquesta època una mica més, pues això, que tenia més temps també, perquè potser no estava fent les tropocientas mil coses que a vegades havia de fer, llavors em vaig centrar molt més en l'entreno i vaig millorar molt, que al final era l'objectiu. Clar. I sí que vaig començar a competir. El meu germà me tiene como muy aquí, però... No, sí és veritat, és ella que autoexigent però humil alhora. No, de veritat, o sigui, vaig començar algunes competicions, que sí que les guanyava, però en competicions a nivell Catalunya, entre gimnasos, entre tal, i me'n recordo, no? Una de les primeres competicions a les que em vaig apuntar, que era com una lliga que cada cap de setmana tenies una competició, que el noi que organitzava aquesta competició em va dir, tu seràs molt bona, a l'Edu. Sí, que ella em va dir, tu si vols arribaràs molt lluny al CrossFit perquè, hòstia, portes 2 dies i apuntes maneres. I a mi això va ser com, anda, que lo que m'has ido a decir, Total. Llavors, bueno, vaig començar a fer algunes competicions, però és que ja et dic, són competicions a nivell nacional, tampoc. Em va començar a donar diners també perquè vaig començar a donar classes. O sigui, jo de cop vi un poco de tiempo, vi algo que me gustaba, ¿qué puedo hacer? Trabajar en ello. Llavors em vaig treure el títol d'entrenadora i vaig començar a fer classes i com a entrenadora. I sí que hi ha algunes competicions que quan les guanyes et donen algú de diners, però tampoc te dan pa forrarte, ni mucho menos. No, però tot és una ajuda, no? Jolín, i tant, i més fent alguna cosa que gaudeixes, o sigui, amb les competicions, anar també viatjant en un àmbit que sempre gaudeixes molt. Però jo vull preguntar-te, quant de temps vas estar vivint aquesta com doble vida de treballadora amb la producció i competidora semiprofessional, si li vols dir tu, de CrossFit? Vale, anem a dir-ho perquè... Semi. Bueno, no, però vale. Pues porto, puc dir, 5 anys o així. Sí que he hagut de fer un paron perquè he passat per un moment una mica bastant complicat físicament, que m'ha limitat molt, però porto que vaig començar CrossFit igual fa 5 o 6 anys, i ja va ser aleshores que estava començant més a tope amb la producció. Llavors, des d'aleshores, porto aquesta doble vida d'entrenar, treballar i el poc temps que em quedi competir si puc. Ara parlaves d'un moment complicat, que és l'hivern de 2024, que et va fer deixar de competir. No sé si ens ho voldràs explicar. Sí, jo va haver una competició que vaig notar un dolor molt fort a la cama, però sempre pensava, al final entrenes molt, 2 cops al dia, et mates, un dolor normal. Llavors no li vaig fer gaire cas, però de cop, no sé, un dia que vam anar de viatge, em sembla, amb la meva parella i tal, no podia ni caminar. I li vaig dir, jo crec que m'he trencat alguna cosa o haig de tenir alguna cosa al genoll i tal, perquè no puc seguir. Llavors em van fer una ressonància i va sortir que tenia un tumor en l'os del genoll. Era un tumor benigne, però s'havia de treure, perquè ocupava bastant espai, em sembla que feia quasi 4 centímetres, i m'estava limitant molt ja fins i tot el moviment. Es devia moure i de cop no podia ni tan sols fraccionar. Llavors em va dir, bueno, operem, tranquil·la, t'operarà un oncòleg, l'analitzarem, i l'únic que pot passar és que t'has d'estar sense entrenar 1 o 2 mesos. I va ser com, bueno, perfecte. Jo ja vaig calcular 1 o 2 mesos i ja tenia competicions preparades per després de l'operació. Què passa? Que com tota operació poden tenir complicacions i la va tenir de gorda. I el que em va passar és que en l'operació no sabem ben bé ni mai hem sabut què ha passat, però quan em van fer la punció del nervi per posar-me l'anestèsia, alguna va passar que el nervi se'm va danyar. Llavors jo vaig sortir de quiròfan, em vaig aixecar, no notava gens la cama i em van dir, bueno, és que està dormida, és normal, però passaven els dies i jo no notava la cama. I llavors vaig dir, aquí algo no va bien. Llavors vaig anar a l'hospital un altre cop, em diuen, a veure, no sol passar, però pot ser que l'anestèsia estigui com trigant en deixar de fer efecte. Però passaven els dies i no, jo vaig començar a agobiar-me en plan, què passa, que no noto la cama, o sigui, jo anava amb les crosses i m'havia d'empujar amb la crossa a la cama cap endavant. Llavors vaig anar un altre cop i em van dir, bueno, que et miri al final un neuròleg o el que sigui, perquè això té pinta de ser nerviós. Llavors em van fer una electromiografia i va sortir que tenia una lesió al nervi femoral. I clar, va ser com, what? O sigui, a mi m'heu operat del genoll i de cop tinc una lesió a nivell de la ingle, no té cap sentit. I això, no? I havien passat setmanes i jo seguia sense poder aixecar ni tan sols la cama, estant estirada al llit. I bueno, tot això es va complicar molt. Al final vaig estar mesos amb rehabilitació i tal per intentar
doncs, millorar cada cop més la mobilitat, la força, però ha sigut un procés molt lent, molt dur, perquè al final el nervi el que té és superlent de recuperar. De fet, en un principi jo ja em vaig posar el pitjor, perquè el neuròleg tampoc es vol emmullar, no? I et diuen, no sabem quines seqüeles quedaran, doncs d'aquí un any veurem, potser tornes a caminar. Jo, com que potser? O sigui, perdó? Llavors va ser com, hòstia, un moment superdur, no? De que em deia, sí, bueno, caminar sí, però això, jo li deia, CrossFit, podré competir? Em deia, encara és massa aviat per pensar. I jo ja em veia, jo, autoexigència, no? De, quin drama! Però, bueno, vaig estar un any de recuperació molt a full, en plan rehabilitació quasi cada dia, exercicis i tal. I ara que han passat gairebé 2 anys, pues ahí voy. En plan, no he tornat a ser la mateixa, la meva cama no ha tornat a ser el mateix, no tinc la mateixa força que abans, però lo he medio superat. És que, bueno, jo no et coneixia ni coneixia la teva història i és genuí, estic flipant com hi ha com a exemple de superació increïble i gairebé, espero que la teva història també pugui servir-li a qualsevol persona que estigui experimentant una situació no simplement d'esportista professional, sinó simplement una lesió que se li complica, que sàpiga que camines perfectament, estàs competint, tens molt mèrit el fet de que t'hagis aixecat en una situació tan complicada, que pot ser complicada per absolutament qualsevol persona que visqui per aquest procés d'operació, però tu, de la manera, amb l'experiència que tens, la manera que has viscut, estic flipant una mica. A mi m'agradaria també que ens expliquessis què et va fer anar millor en aquesta situació, quines coses et van ajudar, què et va fer superar-te més fins al dia d'avui, tot i la teva autoexigència i superació personal. Doncs sobretot vaig topar amb un fisio molt bo, que és el Xavi, que sempre ha sigut superpositiu, en plan, potser el neuròleg em deia, hòstia, està complicat, el Xavi em deia, ja veuràs, que podràs, que no sé què, que llavors em va motivar molt, sobretot el ser constant amb la rehabilitació, i he sigut constant gràcies a, sobretot, la meva família i principalment la meva parella, que sense ell ja et dic jo que avui no camino, perquè he tirat la tovallola tantes vegades en aquest procés de dir, és que jo millorar però no poder tornar a fer una sentadilla, entonces per què, saps? No, era com... I ell RQR cada dia, va Paula als exercicis, va Paula no sé què, va, et porto la rehabilitació, vine amb mi al gimnàs i entrenes igualment per treure't aquest gusanillo i tal. I llavors, sobretot, el que m'ha fet millorar és la constància que no he tingut jo per mi mateixa, sinó del Víctor, que és l'amor de mi vida i que m'ha ajudat moltíssim en aquest sentit, i també la meva família, que òbviament m'ha estat recolzant molt. I també... sobretot el que deia abans, no? Que el CrossFit es pot adaptar a qualsevol persona, i jo des del minut 0 anava en cadira de rodes i em plantava el CrossFit, el Víctor em preparava una barra, me la posava a sobre i començava a entrenar de qualsevol manera, saps? Llavors era com aquest gusanillo de dir, ahí sigo, encara segueixo entrenant, puc seguir entrenant, puc seguir fent CrossFit, tot i les limitacions que tingui. De fet, al CrossFit hi ha una part que se li diu adaptatiu, que hi ha competidors que van en cadira de rodes o que els hi falta una cama o que els hi falta un braç. Llavors hi ha una categoria especial per aquesta gent i dic, mira, en el pitjor dels casos em faig adaptatiu, tio. En plan, si no torno a recuperar la cama, doncs competeixo un adaptatiu i ja està. Llavors, sobretot això, és la constància que m'ha fet arribar on estic ara.